Hola, estudiosos del cubisme. La cinquena qüestió que estudiarem en aquest curs sobre el cubisme, dins del marc del context històric, és la possible relació entre el cubisme i la teoria de la relativitat. La ciència de finals del segle XIX i inicis del XX va contribuir poderosament a dissoldre les certeses en què es creia des de feia segles i els descobriments científics van ocasionar una sensació de desconcert i pèrdua. A partir dels anys 90, en menys de 20 anys, la ciència va qüestionar la majoria de principis del segle XIX. El segle de la relativitat, dels quanta, de la incertesa, va reemplaçar el segle de la mecànica, del determinisme i del cientifisme. Els Premis Nobel, fundats el 96, es van crear per recompensar i reconèixer els savis d'aquest nou univers. L'estudi dels raigs catòdics, és a dir, els efectes produïts per una descàrrega elèctrica en tubs de gas enrarits, va portar a l'anglès William Crookes a intuir la presència de partícules en circulació en el corrent elèctric. De 1892 a 1897, l'holandès Hendrik Lorentz i el francès Jean Parent van demostrar l'existència d'aquestes partícules, els electrons, carregats d'electricitat negativa que expliquen la propagació del corrent elèctric i fins i tot de la llum. El 1895, l'alemany William Röntgen descobreix els raigs X que travessen certs cossos. El 1896, el francès Antoine-Henri Becquerel estudia la propietat que tenen certs cossos d'alliberar un raig espontani, la radioactivitat, i identifica el primer l'urani. El 98, Pierre i Madame Curie descobreixen el radi. Els científics van desmuntar el món objectiu i van deixar reduït a valors relatius i forces invisibles, enduent-se pel davant la matèria i el temps. L'art va recollir els fragments i els va enganxar, o bé de forma expressionista, emocionalment, o de forma cubista, conceptualment. Així reaccionava Wassily Kandinsky al descobriment de l'electró. L'esfondrament de l'àtom va equivaler en la meva ànima a l'esfondrament del món al complet. Tot d'una es van enfonsar els murs més sòlids. Tot es va tornar incert, precari, insubstancial. Newton creia que l'univers, en ser una creació divina, havia de ser etern, uniforme, infinit i immutable, i per això concebia el temps i l'espai com a dimensions rígides i constant. Per a ell, l'espai era homogeni, absolut i inert en qualsevol lloc de l'univers. Per tant, els centímetres eren idèntics en el nostre planeta o en una altra galàxia. El temps i l'espai existien independentment, sense afectar-se mútuament, com tampoc s'afecten el temps i la matèria. L'espai no interacciona amb els objectes continguts en ell. El temps també és absolut i sempre constant, viatjant en una sola direcció, aliè a la nostra percepció. Un minut viatjant en un cometa és el mateix minut que la Terra. Bé, aquesta visió de l'univers, de la naturalesa, de la matèria, de l'espai i del temps, van ser algunes de les concepcions tradicionals que es van veure profundament modificades. A la ciutat anglesa de Manchester, el 7 de març de 1911, s'estava celebrant una reunió en la Societat Literària i Filosòfica de Manchester, en la qual va dissertar Ernest Rutherford, professor de física de la seva universitat, i va exposar que l'àtom estava format per una càrrega elèctrica central concentrada en un punt i envoltada d'una distribució esfèrica i uniforme de càrregues elèctriques oposades a la mateixa magnitud. Fins llavors es creia que la matèria estava formada per àtoms que s'imaginaven sòlids i homogenis. Ernest Rutherford va demostrar que no era així, en observar que una làmina molt prima d'or exposada a la radiació permetia el pas de la major part del raig alfa i una petita quantitat rebotava. Si els àtoms fossin sòlids, no deixarien passar els raigs alfa, que són relativament febles. Això només seria possible si un àtom fos un espai en la seva major part buit. I va formular el 1911 el seu model d'àtom. Va proposar un nucli amb protons i electrons girant al voltant d'aquest. Va resultar, per tant, que la matèria no era ni sòlida ni immòbil i, en part, una energia en moviment constant. De fet, no hi havia res relacionat al món a nivell atòmic, tot era velocitat i energia. I la relació entre matèria i energia la va estudiar en les hores extres que li deixava el seu treball a l'oficina de patents de Suïssa, amb seu a Berna, Albert Einstein.
Els seus dubtes no es referien tant a la composició de la matèria, sinó a la naturalesa del temps i de l'espai. L'any 1905 va publicar en el volum 17è d'Annalen der Physik tres articles que versaven sobre la primera verificació experimental de la teoria quàntica de Planck, una anàlisi del moviment brownià que demostrava l'existència de partícules i la teoria especial de la relativitat en què exposava la fórmula energia igual a mc quadrat. Imaginem-nos que estem en una estació ferroviària quan entra a gran velocitat un tren amb vagons transparents d'esquerra a dreta. En el precís instant en què passa davant nostre, un dels passatgers del tren encén una llum enmig del vagó. Quan el raig de llum arriba al final del vagó, aquest ja s'ha mogut cap endavant, és a dir, el raig ha recorregut una distància lleugerament inferior a la meitat de la longitud del vagó. Per tant, el temps que triga el raig de llum en arribar al final del vagó no és el mateix per a nosaltres i per al passatger, tot i que en els dos casos es tracta del mateix raig que viatja a la mateixa velocitat. Si la velocitat de la llum és constant, el temps canvia segons les circumstàncies. La percepció de l'observador és relativa. La idea és que el temps pot reduir o augmentar la velocitat i això és el que suggeria Einstein. Segons ell, els objectes tenen quatre dimensions. Són espaciotemporals, puix l'objecte existeix també en el temps. La teoria d'Einstein requereix que els objectes es moguin a la velocitat de la llum perquè puguem veure els seus efectes. Què vol dir tot això? Doncs que cada observador té el seu propi i únic sistema de referència. Per exemple, qui estigui llegint aquest text es troba en repòs respecte al sistema de referència Terra, és a dir, pel que fa al pis de la seva habitació, està a zero de velocitat. Però si algú l'està mirant des de la Lluna, el veurà girant sobre un eix a la velocitat d'una volta per dia. I si algú el pogués observar des del Sol, diria que té dos moviments, un sobre el seu eix i un altre al voltant del Sol, amb una velocitat que triga 365 dies a completar la seva òrbita. Cada observador, doncs, des del seu propi sistema de referència, té les seves pròpies conclusions. Amb la teoria de la relativitat especial, es va entendre que el temps i l'espai, que fins ara s'havien donat per fet que eren constants i absoluts, eren en realitat variables i que tots dos depenien de la velocitat. El que ho va canviar tot va ser entendre com el temps depèn en realitat del moviment, de la velocitat. Sabent llavors que el temps no és una constant, sinó que depèn de la velocitat, apareix la paradoxa dels dos bessons. Es tracta del cas hipotètic de dos bessons, un que passa 10 anys viatjant en l'espai a altes velocitats, a la meitat de la llum, 150.000 km per segon, per exemple, i un altre que es queda a la Terra. Després d'aquest temps, el bessó astronauta torna a la Terra i comprova que, ja que el temps ha passat de manera diferent i ha estat més lent per a ell, el seu germà és gairebé una dècada més vell. Ha viscut més? No. Només ha viscut menys perquè el temps ha passat més lent per a ell. L'únic que ha passat és que el temps ha passat més a poc. El temps és relatiu perquè depèn de la manera des de la qual es mesura. Les dimensions d'un cos també són relatives perquè tot cos es deforma si es troba en moviment. Així, si una persona mesura el llarg d'un cotxe estant parat, aquesta mesura serà una altra si ho mesura estant en moviment. Aquests efectes es coneixen com la dilatació del temps i la contracció de la longitud. D'altra banda, Einstein va abolir la diferència entre matèria i energia. Si un cos allibera energia, perd una part de la seva massa. D'aquesta manera, els antics principis de conservació de la matèria i d'energia es fonen en un de sol. Hi ha una quantitat constant d'energia en l'univers, o sota la forma d'energia o sota la forma de matèria. Però per què no apreciem la distorsió del temps en la vida diària? Bàsicament perquè les distorsions només es produeixen a velocitats properes a les de la llum. A partir d'aquestes idees bàsiques sobre la relativitat especial, es pot establir algun tipus de relació o influència entre la teoria d'Einstein i el cubisme? Existeixen autors que sí que ho creuen. És el cas d'Arthur Miller, qui en el seu llibre Einstein i Picasso desenvolupa la tesi que les teories d'Einstein van revolucionar la forma de considerar l'espai i el temps en la física
en la mateixa mesura i en el mateix sentit que les innovacions de Picasso ho van fer en la pintura, que tots dos treballaven en el problema de la naturalesa de la simultaneïtat, temporal en el cas d'Einstein i espacial en el de Picasso, i que tots dos es van inspirar per les seves respectives revolucions en una mateixa font, les aportacions del físico-matemàtic Jules-Henri Poincaré, el qual no va desenvolupar la teoria de la relativitat, però ja el 1902 va escriure que no hi ha espai absolut, no hi ha temps absolut en el seu llibre La ciència i la hipòtesi. Idees que van arribar a Picasso a través del seu amic Maurice Prince, agent d'assegurances aficionat a les matemàtiques. La seva argumentació parteix del fet que l'art pictòric va estar presoner de les dues dimensions del pla fins que Masaccio va aplicar per primera vegada les lleis de la perspectiva. Cinc segles després, Cézanne va organitzar els seus quadres de tal manera que va crear una perspectiva ambigua, que canvia en situar l'observador en diferents angles, alliberant així la producció pictòrica de la perspectiva única, situant-se com a precedent immediat del Picasso cubista, i afegeix que Poincaré va incitar a Picasso a descobrir la geometria com a nou llenguatge pictòric. Miller està lluny de demostrar la connexió entre Poincaré i Picasso mediada per Prince, i és dubtós que Prince reconegués a fons l'obra de Poincaré, i molt més ho és que Picasso entengués o necessités entendre a Poincaré per pintar les senyoretes d'Avignon. Una altra línia argumentativa, força estesa, considera que Picasso va iniciar un procés de desestructuració visual de les formes naturals que el va conduir a la recuperació de la bellesa de les línies euclidianes. Els triangles, els cercles i les línies es converteixen en materials plàstics, tot i que, contràriament als postulats d'Euclides, no construeixen espais tridimensionals perfectament mesurables en els quals els objectes han de mantenir unes mides i proporcions constants. El buit espacial, característic de la concepció perspectiva de la pintura figurativa, quedava substituït per un espai sòlid en què la verticalitat, l'horitzontalitat i la profunditat es percebien i representaven en un mateix instant. Aquesta simultaneïtat o manera instantània de pintar les tres dimensions de l'espai i dels objectes en ell plasmats implícitament incloïa la utilització de la quarta dimensió, el temps, com a motiu pictòric. En el cubisme, com en el relativisme d'Einstein, els volums dels objectes observats es comprimeixen fins a esdevenir plans i es prescindeix de la noció de l'espai i temps absolut. En certa manera, en el cubisme quedaven il·lustrats els principis de la relativitat d'Einstein. I aquesta seria la seva forma d'argumentar-ho. En suprimir la perspectiva renaixentista i observar el que està pintat des de diversos punts de vista, s'aconsegueix la simultània representació de nombroses superfícies i la fusió del temps en l'espai. Així, la quarta dimensió queda inclosa en la nova geometria estètica. Aquesta utilització del concepte espai-temps com a motiu pictòric s'associa a la idea de simultaneïtat amb què els cubistes aconsegueixen representar pictòricament diverses visions d'un mateix objecte en un moment donat i en un espai ben delimitat. En el fons, es tracta d'una paralització del temps necessari per a la percepció estètica que es converteix en un instant. Monet, en el si de l'impressionisme, ja va capturar el temps. El 1891 va pintar la façana de la catedral de Rouen en 40 ocasions i en moments diferents. A cada llenç, les imatges adquireixen la durada virtual d'un instant i, sumades, completen un temps prolongat equivalent a la realitat de l'existència física de la catedral. Aquesta manera seriada la va repetir en pintar els seus nombrosos pallers per incloure la dimensió del temps i la inacabable durada artística de l'objecte pintat. Monet, en pintar l'ara i l'instant, va definir la instantaneïtat estètica. Més tard, els cubistes aconseguirien la simultaneïtat de la percepció i representació de diversos objectes i de les seves parts, incloent els seus respectius temps, és a dir, la inclusió de la quarta dimensió en la pintura. Cézanne compon múltiples perspectives en un mateix quadre i cada objecte s'observa des d'angles diferents sense cap punt privilegiat. Així va descobrir que, en l'organització de l'espai,
la geometria projectiva no era la tècnica adequada per a la seva anàlisi i mesura. Com a conseqüència, Cézanne va descompondre els elements que constitueixen la geometria euclidiana, línies rectes, punts, angles i cercles. S'accepta, però, que la representació simultània de l'alçada, amplada i profunditat de l'espai en la superfície bidimensional de la Terra i la inclusió del temps assolides pels pintors cubistes són idees que s'aproximen als conceptes de la física relativista moderna, tot i que els artistes, molt probablement, ignoraven o no comprenien totalment els postulats d'Einstein. Davant d'aquest tipus d'argumentacions, sabem el que opinava Picasso. Paraules seves. Les matemàtiques, la trigonometria, la química, la psicoanàlisi, la música i què sé jo quantes coses més s'han relacionat amb el cubisme per facilitar la seva interpretació. Tot això no ha estat més que literatura, per no dir que ha estat una ximpleria que va ocasionar mals resultats i va encegar a la gent amb teories. I el propi Einstein enfatitzava uns anys més tard. S'ha comprès incorrectament l'essència de la teoria de la relativitat. Aquesta teoria diu únicament que la forma de les lleis generals no depèn de l'elecció del sistema de coordenades. Aquesta exigència lògica no té res a veure amb la forma en què es presenta un cas específic aïllat. Per a la seva representació no es necessita una multiplicitat de sistemes de coordenades, sinó que n'hi ha prou i de sobres d'escriure'l matemàticament en relació amb un sistema de coordenades determinat. I continuava dient, en el cas de les pintures de Picasso, la cosa és molt diferent. Aquest nou llenguatge artístic no té res en comú amb la teoria de la relativitat. No és, doncs, que la teoria de la realitat influís en les obres de Picasso i Braque, sinó que els canvis i ruptures que va proposar el cubisme s'han d'enmarcar en el conjunt de fenòmens produïts durant aquest procés que s'anomena modernització i constitueix un element més de la crisi que va afectar els fonaments del model de coneixement occidental, els aspectes bàsics del qual s'han anat desgranant en els textos anteriors. La simultaneïtat i la multiplicitat de la pintura cubista connecten amb la nova realitat mòbil i dinàmica de la modernitat. El que fa el cubisme és recollir i desenvolupar aquesta crisi i traduir-la al llenguatge pictòric. Procés que també hem observat en el pensament filosòfic, Bergson, en la narrativa, la poesia i el teatre, Mallarmé, Apollinaire, la música, Schönberg i la dansa, Loi Fuller. Juntament amb el cinema, on l'espai i el temps filmats es presentaven com a successió i juxtaposició d'imatges i les noves perspectives aèries que permetia l'aviació i que desentronitzaren la noció de visió única i frontal, van possibilitar que el saber adquirís la supremacia sobre el veure. D'aquesta manera, el cubisme, amb la seva nova manera de construir la volumetria en l'espai bidimensional del llenç mitjançant la fragmentació de cossos i objectes, es va oposar a la idea de l'art com a mímesi i la del quadre com a rèplica de la realitat. Si a aquest rebuig dels sistemes tradicionals de representació li afegim l'assimilació de solucions formals de l'art africà i ibèric, es fa palès que el cubisme va ser també una manera de proclamar que hi ha diferents concepcions del món.